volíem deixar passar l'oportunitat de recordar. El propòsit sorgeix d'entendre que els nostres infants i joves són persones claus per reimaginar el món. En definitiva, el que perseguim amb el FAIG, i que segur que moltes de vosaltres també amb els vostres projectes educatius perseguiu, que té a veure amb el sentit últim de la nostra feina, és apoderar, és acompanyar, és guiar als nostres infants i joves perquè es construeixin en comunitat i siguin capaços de donar respostes als reptes i desafiaments socials i de presents i futur en els que estem immerses i amb els que encara estan per venir. De quina manera? Doncs ja des de l'escola primària pensem que és molt important aprendre imaginant, aprendre inventant, fabricant alternatives a solucions per millorar la vida de les persones, de l'escola, de les del barri, les de la ciutat, les persones que ens importen i reconnectar amb la natura i prendre consciència de que hem de poder protegir el planeta. Tot això a mesura que què? A mesura que van desenvolupant tot el seu potencial creatiu, tota la seva capacitat d'actuar pel bé comú, mentre van desenvolupant això que ens sembla tan important a totes, que és aquest pensament crític, aquesta consciència crítica de justícia global, de justícia social i de planeta. Per fer possible aquest propòsit serà necessari no només que nosaltres ens situem, ja veieu que hi ha un trànsit important en la idea de com entenem els nostres infants i els joves en el procés d'aprenentatge. No només necessitarem canviar maneres de fer i de ser a l'aula, tant nostres com de l'alumnat, sinó que també ens sembla des del FAIG que serà indispensable que ens apoderem nosaltres, les docents, perquè al final totes podem ser makers. Totes podem imaginar, totes podem provar, compartir aprenentatges, materialitzar. Ja parlarem de què són les actituds maker, que estan molt impregnant molt també el FAIG. Al final totes podem ser creadores des d'ara, avui i aquí, de noves realitats en les nostres aules i en el món, en definitiva. Quin és el posicionament? Quina és la visió educativa del FAIG? Doncs de forma coherent amb aquesta mirada cap als nostres infants, cap als nostres joves, l'objectiu principal del FAIG i en definitiva l'objectiu principal dels projectes que tenim entre mans al CSIRE és impulsar l'aprenentatge amb sentit, impulsar l'aprenentatge amb sentit tant en els centres educatius com a les aules. Abans de compartir-vos què entenem nosaltres per aprenentatge amb sentit, ens agradaria ser coherents amb el que ens diu la recerca sobre com aprenem les persones i en comptes d'entrar així en fred amb el que nosaltres entenem per aprenentatge amb sentit, ens agradaria que en un parell de minutets agafeu aquest paper que teniu en blanc i penseu tres idees que us vinguin al cap quan penseu en un aprenentatge amb sentit. 2 minutets només per mobilitzar idees prèvies. Doncs mireu, ens agradaria poder obrir micros i que poguéssiu compartir. Al llarg de tota la sessió, quan l'estàvem dissenyant, ens passava això, però és evident que són moltes persones i que no seria àgil, però en tot cas sí que heu fet l'activitat de poder mobilitzar les vostres idees prèvies
i segurament ara serà molt més fàcil que les pugueu connectar o que trobeu connexions amb allò que nosaltres entenem per aprenentatge amb sentit. Nosaltres entenem que l'aprenentatge és salut. Si la persona que ha estornudat es pot mutejar, gràcies. Entenem que l'aprenentatge és rellevant i que té sentit pels nostres infants i joves. Sobretot, la idea clau per nosaltres és quan connecta amb la seva vida. I què volem dir amb això? Doncs volem dir que el sentit i la profunditat d'allò que aprenen sorgeix, en primer lloc, i segurament ho sabeu, i en el dia a dia hi ha moltes situacions que ho evidencien a la vostra aula, en primer lloc té sentit i és profund quan els permet construir la seva identitat personal. Quan els permet, a mesura que aprenen, es van descobrint a ells i a elles mateixes i es van construint allò que aprenen, els ajuda a construir-se com a persones. Què volem dir també amb què connecta, és rellevant perquè connecta amb la seva vida? Doncs que tenen la possibilitat d'actuar, de posicionar-se i d'actuar per respondre a desafiaments, a reptes, a problemes, a necessitats del món real. A necessitats i a problemes que tenen a veure i que afecten amb elles, a les persones que els envolten i, en definitiva, al planeta. En definitiva, el que entenem per aprenentatge amb sentit és aquell aprenentatge que apodera els nostres aprenents i els permet integrar, els permet vivenciar i construir-se com a persones clau en aquest camí per reimaginar el món, que dèiem, en aquest camí cap a la justícia global. I aquesta definició tan conceptual, em direu, com l'aterrem a l'aula, no? Com es concreta? Doncs d'aquí una estona entrarem una mica més a fons amb el que nosaltres anomenem el tetraedre de l'aprenentatge amb sentit, que és una eina que vam dissenyar al CSIRE, que ens ajuda a pensar sobre què és el que hem de mobilitzar per dissenyar aquestes experiències, aquestes situacions d'aprenentatge a l'aula, perquè realment tinguin un sentit profund pels nostres infants. Entrarem en profunditat d'aquí una estona, però abans de continuar amb el marc de referència del FAIG, compartir-vos que nosaltres pensem des del CSIRE, i tenint en compte aquest tetraedre de l'aprenentatge amb sentit, que per oferir aquestes experiències necessitem mobilitzar 4 dimensions clau. Són 4 dimensions que formen part d'un tot i, per tant, que són indissociables i que fins i tot, després, quan en parlem en profunditat, veureu que fins i tot és fàcil poder-les entreconnectar i, per tant, fins i tot barrejar, diguem-ne. Ho veureu al llarg de la sessió. Per això les representem amb un tetraedre, amb aquesta figura indissociable que té molta força com a figura, com a cos geomètric, i que té 4 cares. 4 cares, que aquí les veieu desplegades, 4 dimensions per poder aconseguir o acostar-nos a aquest aprenentatge profund i amb sentit. Quines són aquestes 4 dimensions que nosaltres identifiquem com a claus en l'aprenentatge amb sentit? La primera fa referència al què. Què necessitem mobilitzar perquè realment els nostres alumnes realment aprenguin d'una forma profunda? Doncs els sabers i competències per conèixer, per comprendre i actuar en el món. Aquesta seria la primera dimensió. La segona dimensió, la dimensió que fa referència al com aprenem, i per tant a les metodologies actives i significatives. Després parlarem de què entenem per metodologies actives i que, a més, possibiliten que l'aprenentatge sigui significatiu. Després en parlarem d'això. La tercera dimensió de l'aprenentatge amb sentit és la dimensió socioemocional, que fa referència a aquella connexió dels aprenents amb la vivència emocional, amb les seves potencialitats, talents, interessos, necessitats. Per tant, és buscar aquesta dimensió, fa molta referència a aquest sentit personal que tenim les persones quan aprenem alguna cosa que té.
aquesta profunditat. I l'última és la del per què. Són diferents. Les preguntes potser a vegades ens costa de diferenciar-les, però per això tenim una mica el subtítol i després entrarem en l'explicació profunda. La dimensió del per què té a veure amb la dimensió ètica i comunitària. És la que fa referència al propòsit que us hem compartit. Aquesta idea de que els infants i joves són persones claus per reimaginar el món, per poder imaginar i crear i materialitzar solucions innovadores i creatives davant dels desafiaments i dels reptes, davant de les necessitats de les persones, de les urgències de planeta que tenim. I per tant té a veure amb aquest pensament crític, amb aquests valors que ens ajuden a actuar per la justícia global, etc. Com us deia, ara només és anomenar-les i després entrarem més a fons. Molt bé, ara farem una passa més en el que seria el marc de referència pedagògic, que està absolutament vinculat amb aquest propòsit que comentàvem, amb aquesta visió educativa, amb aquesta idea d'infància, d'aquests infants, d'aquests joves com a persones claus a l'hora de fer canvis, de transformar el seu entorn, etc. Fonamentant-nos en les teories constructivistes i en les pedagogies actives, no ens hem inventat res en el FAIG. Diguem-ne que el que hem fet ha sigut ressignificar totes aquelles aportacions i coneixements de la pedagogia activa, dels grans pares de les teories constructivistes, Piaget, Vygotsky, Ausubel, Brunner, i també hem begut molt de totes aquelles referències internacionals o experiències reeixides internacionals. Hem ressignificat tot aquest marc de referència, tota aquesta fonamentació, per crear un marc de referència que posi el focus en els eixos del programa. I nosaltres, sobretot, posem el focus, i quan us comencem a acompanyar intensivament el curs vinent, veureu que nosaltres entenem en aquest com, en aquesta dimensió del com aprenem, pensem que l'aprenentatge per projectes és una molt bona oportunitat per aprendre amb sentit. Per tant, dintre de la dimensió del com, on hi havia aquestes metodologies actives centrades en els aprenents i on hi havia aquesta idea també de que fossin metodologies, escenaris, situacions d'aprenentatge significatives, doncs ens sembla que l'aprenentatge per projectes és una molt bona manera de mobilitzar aquest aprenentatge amb sentit. Dir-vos, com us comentava abans, que hem begut molt d'aquestes experiències, d'aquest coneixement generat també aquí a casa nostra, a Catalunya, i per tant reconeixem moltíssim el coneixement generat per la xarxa de competències bàsiques durant molts anys sobre el treball per projectes, el grup de la perspectiva educativa dels projectes de treball també, coordinat per Fernando Hernández, i a nivell internacional també hem begut, sobretot a l'hora de dissenyar eines per planificar, per dissenyar projectes, amb PBL Works i sobretot amb les escoles High-Tech High de San Diego. Ara us explicaré què entenem d'una forma molt breu per aprenentatge per projectes, però també pensem que és una molt bona oportunitat dintre d'aquest marc de l'aprenentatge per projectes aquest aprendre fent. Aquest aprendre fent que bé ens fonamenta moltíssim Dewey, Papert, i que té a veure amb aprendre amb les mans, amb aprendre de la mà de les tecnologies o no, de la mà del maker, aquestes actituds que tenen a veure amb enfrontar-nos amb processos d'indagació, d'exploració, de veure de quina manera incorporem l'error com a oportunitat, etc. Per tant, l'aprendre fent estaria dintre d'aquest marc més general, que és l'aprenentatge per projectes, i que si anem a la part més macro a nivell conceptual, és una oportunitat, són oportunitats per aprendre amb sentit. Un pas més, sense intenció d'entrar a fons, perquè tot això ho treballarem molt profundament al curs vinent, però sí per situar una mica en aquest marc de referència. Com entenem aquest aprenentatge per projectes?
Doncs entenem que un projecte sorgeix d'una pregunta, sorgeix d'un repte, d'un problema que ens interpel·la i que necessàriament implica un procés d'investigació, d'indagació de la realitat, a través del qual, si hi ha procés d'indagació, hi ha un procés de construcció del coneixement, individual i col·lectiu. Si no hi ha indagació, no hi ha construcció del coneixement, i si no hi ha construcció del coneixement, doncs no hi ha aprenentatge. Per tant, nosaltres ens situem des d'aquí, quan parlem d'aprenentatge per projectes. També entenem que en un projecte és fonamental que es pugui planificar ja des de l'inici, quan es comparteixen els objectius i els criteris d'aprenentatge, quan es consensua quin serà el pla d'acció, diguem-ne, d'actuació. Ai, hi ha algú que s'ha... Un segon. Ja està, gràcies. Doncs això que deia, aquesta idea de que sorgeix d'una pregunta, d'un repte, d'un problema, ens condueix a aquesta investigació, a aquesta construcció col·lectiva, i que quan estem a l'inici planificant, compartint objectius d'aprenentatge, criteris, i ja planifiquem aquest procés d'indagació amb unes activitats, doncs que ja puguem apuntar a un procés o a diversos processos de creació, ja sigui d'una obra, d'un producte final, ja sigui d'una representació d'aquest coneixement que anirem construint. Nosaltres ens situem des d'aquí d'una forma, ara, diguem-ne, molt ràpida, us ho estic explicant. Hem dissenyat diferents eines conceptuals, de fet són 6 eines conceptuals, al voltant del que entenem per aprenentatge per projectes i del procés de creació maker. I són els materials que fonamenten els materials de formació amb els quals us acompanyarem al curs vinent. I l'aprendre fent. Com entenem aquest aprendre fent o amb quines idees principals el vinculem? Doncs pel que fa a l'aprendre fent, considerem que està molt vinculat amb aquests processos de creació dins d'un projecte de treball. El procés de creació, com us deia, és fonamental, i aquest aprendre fent està molt present en aquests processos de creació en els quals les mans i els recursos que tenim a prop, ja siguin digitals o no, tenen un paper rellevant. Tot això té molt a veure amb aquestes actituds maker que anirem treballant també al curs vinent. L'aprendre fent implica aquests entorns, aquestes eines maker, per poder explorar, indagar, això que us deia, de considerar l'error com a una oportunitat. El divertiment és molt important en aquest aprendre fent també, la reflexió, el treball en equip, davant de reptes, etc. Podríem parlar de l'aprendre fent i podríem parlar de l'aprendre creant, de l'aprendre descobrint, de l'aprendre pensant, comunicant, fent, sentint. Per tant, té molt a veure amb situar l'alumne en el centre de l'aprenentatge. Té molt a veure amb aquestes metodologies actives. De l'aprenentatge amb sentit. Aquí tenim la definició, us deia que és molt conceptual, i aquí tenim aquest tetraedre. Aquest tetraedre, aquesta eina, com us deia, és una eina dinàmica, és una eina al servei vostre, al servei de les docents, i per tant és una eina que està en revisió constant, tant per part nostra com per part vostra, i per tant és molt important tot el feedback que nosaltres anem rebent. No hi ha una única teoria que expliqui com aprenem les persones i, per tant, no volem ser tan agosarades com això, sinó que simplement nosaltres vam ressignificar el que enteníem per aprenentatge amb sentit i vam intentar representar aquelles idees clau, aquelles dimensions clau que intervenen en aquest tipus d'aprenentatge, d'una forma fonamentada, perquè cadascuna d'aquestes dimensions, com ara us explicaré, està fonamentada en la recerca i en el coneixement pedagògic contrastat. Molt bé, què més? Aquesta eina pretén la fonamentació, la reflexió i la innovació pedagògica de les pràctiques d'aprenentatge a l'aula i, per tant, com us deia el Víctor, connectar la teoria amb la pràctica
i té la finalitat, com dèiem, de facilitar aquest disseny d'experiències, disseny i avaluació d'experiències d'aprenentatge amb sentit. Molt bé, doncs a partir d'aquí entrarem ja. El que us compartiré ara, i després d'haver mobilitzat les vostres idees prèvies també amb aquest vídeo, amb aquest relat d'aquest noi, és què hi ha darrere d'aquestes 4 dimensions, i com us deia, tenim molt en compte el que diu la recerca i el coneixement pedagògic de referència. Per una banda, què tenim? Doncs tenim d'aquestes 4 dimensions la dimensió del què. La dimensió del què fa referència a l'apropiació. Parlaríem de l'apropiació per part del nostre alumnat d'aquells sabers, d'aquells coneixements necessaris perquè desenvolupin les competències que els permetran conèixer, comprendre i actuar davant d'una realitat concreta. Gràcies a la psicologia cognitiva sabem que aprendre, amb H intercalada, és apropiar-se de nous coneixements, de manera que quedin emmagatzemats a la memòria a llarg termini. Per tant, si les docents no dominem aquests coneixements, no dominem aquestes grans idees sobre la realitat, doncs és molt difícil que nosaltres puguem facilitar aquestes experiències d'aprenentatge més profund i amb sentit. D'altra banda, sabem també, gràcies a la recerca, que si el nostre alumnat no s'apropia d'aquests sabers que li permeten comprendre el món, difícilment podran desenvolupar aquestes competències necessàries per poder aplicar aquests coneixements a situacions i altres contextos. En definitiva, doncs, gràcies a les teories constructivistes, com us deia abans, aquí tenim a Piaget, aquí tenim a Vygotsky, a Husserl, Brunner, sabem que els aprenents aprenen, i la neuroeducació ens ho està acabant de confirmar en aquests moments, sabem que els aprenents aprenen d'una forma més profunda quan tenen la necessitat de respondre a aquelles preguntes, a aquells reptes, a aquells desafiaments que els permetran avançar en la seva comprensió del món i actuar per millorar-lo. Per tant, aquesta dimensió està directament vinculada amb el que serien les oportunitats curriculars que les docents identifiquem davant de les diferents situacions d'aprenentatge. I per tant, aquí darrere hi tenim el currículum. Molt bé, doncs ara passaríem a la dimensió del com. La dimensió del com, com amb totes les altres, és indissociable del què. Si no hi ha coneixement, no hi ha aprenentatge, com us deia anteriorment. I la dimensió del com fa referència, com us deia, per una banda, a les metodologies actives que situen l'alumnat en el centre de l'aprenentatge, com per exemple l'aprenentatge per projectes, com per exemple els ambients d'aprenentatge, els tallers, els racons, les caixes de reptes, la classe invertida. Aquí trobaríem moltes d'aquestes metodologies que el que busquen és aquesta autonomia de l'alumnat, és reconèixer aquesta veu de l'alumnat, aquest apoderament, aquesta presa de decisions, perquè sabem que d'aquesta manera aprenen molt millor. Però no només fa referència a aquestes metodologies, la dimensió del com, sinó que fa referència també a les maneres que tenim les docents de guiar, de facilitar l'aprenentatge perquè aquest sigui significatiu. Per nosaltres, ja veieu en la definició d'aprenentatge amb sentit, està inclòs el concepte d'aprenentatge significatiu. I nosaltres tenim un paper fonamental perquè guiar i fer possible que aquest aprenentatge sigui significatiu. Per tant, aquesta dimensió fa referència al cicle de l'aprenentatge. De l'aprenentatge significatiu aprenem com a referència a la teoria constructivista de Husserl. Així, per exemple, sabem que els nostres alumnes aprenen millor
doncs, quan fan conscients, com hem intentat fer amb vosaltres, les seves idees prèvies respecte del nou objecte d'aprenentatge, no? O quan s'apropien, es fan seus els objectius i els criteris d'aprenentatge, d'avaluació d'aquests aprenentatges, d'aquests objectius. O quan tenen el que dèiem abans, no? La necessitat d'aprendre per respondre a una pregunta que els demana arremangar-se, que els demana indagar. També sabem que aprenen més profundament quan el feedback, ja sigui per part del docent o per part dels companys i companyes, doncs és present en tot el procés d'aprenentatge. O també sabem que aprenen millor, i això ens ho diu la recerca, quan la metacognició és present al llarg de tot el procés d'aprenentatge per poder regular-lo. La metacognició, per tant, ens referim a quan parem i amb l'alumnat compartim d'on venim, què hem après, on estem i cap a on anem en aquest procés. Aquesta seria una mica la dimensió del com, o la doble dimensió del com, pel que us comentava, que no només fa referència a metodologies actives, sinó també a maneres de fer que facilitin la significativitat de l'aprenentatge o aquest aprenentatge significatiu. Un passet més, aniríem a la dimensió del per què. La dimensió del per què, com dèiem anteriorment, i el noi del vídeo en fa molta referència en tot el seu relat, no? Fa referència a l'experiència emocional. L'experiència emocional que suposa aprendre, en definitiva. En aquest cas, en el cas del vídeo a l'escola, i en el que ens ocupa a nosaltres en el context de l'escola. Gràcies a les aportacions de la neuroeducació, sabem que les persones aprenem més i més profundament quan l'experiència emocional vinculada a l'aprenentatge és positiva. I quan és positiva? Doncs tindríem segur vosaltres, podríeu revisar què us ha passat avui o què ha passat avui a l'aula o la darrera setmana o el darrer mes i segur que trobaríeu molts exemples de quan l'experiència d'aprenentatge és positiva i quins efectes té en el nostre alumnat. L'experiència és positiva ja sigui perquè allò que estem aprenent, allò que estan aprenent els nostres infants i joves, doncs els interessa, els preocupa, els fa vibrar, connecta amb la seva vida. En el cas del noi del vídeo, doncs amb aquests avions, per exemple, i tot el que hi ha darrere, de com es construeixen aquests avions, de com volen, de tots els conceptes físics que hi ha darrere d'aquí. És positiva perquè segurament el nostre alumnat se sent capaç d'aprendre allò que es proposen. I amb nosaltres també ens passa exactament el mateix. Aprenem d'una forma més profunda quan sentim que allò que ens proposem aprendre, i en el cas del Maker és una cosa i de la fabricació digital que l'experimentarem i la vivenciarem molt. Nosaltres ja ho estem fent també en el nostre dia a dia. Aquesta idea de sentir que ens sentim capaces d'aprendre allò que ens proposem. Ja sí, és positiva també, ja sí, quan al llarg del procés podem, per exemple, descobrir i desenvolupar, i en el cas del Maker també ens passarà molt això, potencialitats, habilitats, talents que no sabíem que teníem o que potser intuïem que teníem i aquesta experiència d'aprenentatge ens permet desenvolupar-los, fer-los molt més conscients i desenvolupar-los molt més i fer-los visibles. O també és una vivència positiva d'aprenentatge a nivell emocional, en definitiva, quan ens permet sentir que allò que estem aprenent ens està permetent construir-nos com a persones, amb uns valors, amb unes actituds que ens fan sentir bé. Aquesta seria una mica la dimensió socioemocional de l'aprenentatge amb sentit. I la darrera dimensió, ja vaig acabant, que fa referència al per a què, té a veure amb el sentit social de l'aprenentatge, o sigui, amb el per què estem parlant d'aquest sentit més individual, de com connecta aquesta experiència d'aprenentatge a nivell emocional,
com connecta aquesta persona individualment i l'ajuda a créixer i a aprendre i a trobar el seu lloc en el món individualment, amb la seva existència única i singular, diguem-ne. Pel que fa al per a què, fa referència a aquest sentit més social. Som éssers socials, aprenem en comunitat. L'experiència d'aprenentatge o l'aprenentatge és individual, cognitivament parlant, però la manera com el fem possible és sempre a través d'aquest diàleg, d'aquesta interacció social amb els iguals. També sabem, i el darrer informe de la UNESCO també ens fonamenta aquesta dimensió, o tot el coneixement generat per Paulo Freire amb la seva educació popular, etc., o fins i tot la OCDE amb tota la part de la bruixo de l'aprenentatge, l'agentivitat de l'alumnat. Sabem que les persones aprenem millor i els nostres alumnes aprenen millor quan vinculen allò que necessiten aprendre amb la possibilitat d'actuar envers una causa digna, de prendre partit i de transformar la realitat. En definitiva, aprenem millor quan sentim que podem contribuir amb el nostre gra de sorra a millorar aquella realitat de les persones que ens envolten i fins i tot del planeta. Llavors, l'experiència d'apoderament individual i col·lectiva que sorgeix d'aquesta possibilitat d'aprendre plegades i de crear solucions, buscar solucions i materialitzar-les, en aquest cas el faig a través de la fabricació digital, per donar resposta a aquests reptes, a aquestes necessitats, a aquests desafiaments que comencen per l'escola, per la comunitat de l'escola, de l'institut, del barri o de la ciutat. Doncs és tan potent aquesta experiència i aquí és un dels exemples de com estan vinculades aquestes 4 dimensions. Estaríem parlant que està molt vinculat amb l'experiència emocional, per tant amb la dimensió del per què aprenem un sentit quan realment l'experiència emocional és positiva. És molt potent que pugui passar això a l'aula, que puguin sentir que realment tot allò que han pensat i que han materialitzat té un impacte i ajuda a les persones de la comunitat. En definitiva, aquestes experiències deixen molta petjada i acaben sent experiències d'aprenentatge transformadores, tant per l'alumnat com per les famílies, perquè a primària, infantil i primària, tenim la possibilitat d'implicar-les moltíssim, a secundària també, hi ha situacions en què també s'impliquen, i per les docents, per nosaltres, per les mestres, per les professores que formem part d'aquestes aventures.